Hola. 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 Bueno, doncs un any més, estem a la cursa dels 7 portals, estem esperant que comenci. És una cursa que jo la recomano molt, la veritat. El recorregut és molt xulo i molt únic, molt dura, i hi ha un ambientasso increïble i a més és gratis. I et donen una samarreta i tot. Així que a tope. A tope pujades com aquesta. Ara està plorant. Què diu el tiet Jofre? Bones! Com esteu? Jo també. Bueno, allò es fa el discret, però ha vingut aquí a humiliar gent que hagi practicat l'atletisme des de la infància. És mentida, és mentida. Hòstia, Vic fa pudor, Ara mateix sí. Abans no feia... Ara, d'un temps ençà ha començat a fer olor de claveguera. Oita, aquí, Estan rares. aquesta pujada serà... És la final, no? És la protagonia absoluta. Sé que ets un Jofre. Mira, aquest és un altre Jofre. Què tal? Estàs recuperat ja de la backyard? Sí. Vas passar molt de calor, no? Ai, youtuber. No, per aquí no, per allà dalt. Per allà dalt. Hòstia, abans hi ha hagut una riuada de nens que han anat cap allà. No, no, que per aquí no, per allà. No, per dalt. Uau, què cardes? Per allà, per allà. Per darrere els bancs. Per allà, per allà. Cap allà, cap allà. Els primers han passat per la carretera i aquests van per aquí dalt. És que van a... Sí. Home, és que... Jo vaig fent així, vull dir, no arribo ni a... No m'arribo ni a l'alçada del meu propi genoll. Estiraments. No vol sortir. No. No. Però és perquè... Ei! Sota 5, Berta, sota 5. Avui patirem una mica. Vull petar. Vaig a curs de la Mercè. Veus? Vaig a cursillo de la Jo estic a 100 posicions. Tradueixo la cançó. Escolteu què dic, ja? Les 100 curtes, la 100 edició, estem a Vic. Això és Vietnam, tio. A veure, té grava'm a veure el meu running form. Què penses, que vaig sobrat aquí per anar gravant? Hòstia, trail runner. Aquí com és el calor, Tu corre, practica de córrer, que si no treballaràs. Jo he de guanyar amb Marcel. Qui és en Marcel? Aquest que ha anat a córrer 2 dies. Aquest? Aquesta setmana. Estàs cardat, sembla molt millor que tu, la Sí. veritat. Perquè tu ets un gordofòbic. De merda. Ningú està gordo aquí. No corris més. Estàs gordo tu,
No sé si has guanyat pes, t'he vist. Et veia de lluny i deia quin noi tan gros. He guanyat bíceps, tio. T'has passat. M'he deixat Sí. Aquí. Va, sprint, sprint. Ai, perdó. Va, que estrenem el portalet. Va, que guapo en pujada, eh? Op.
Demanem que la gent es quedi quieta quan arriba el dia meta, que segueixi. Hòstia puta. Oh. Oh. Hòstia puta. Passat gaire malament. Al final sí. Al final... Les mans molt fredes, tio. Sí, jo he passat molta calor, bueno, no disfruto gaire la calor jo en general, saps? I he estat ja un rato com batallant en plan de no caminar. Sobretot. Jo des de la cava que he començat a patir una mica. I al final, sobretot. Acaba com intuint el trajecte final, perquè abans els he vist com arribaven per aquí i acabaven allà. I com, vale, encara no està, n'ha aguantat. A mi, o sigui, no sé, crec que en realitat podia haver patit més. El nivell de patiment que era per un esforç d'aquest temps hi havia una mica més, però, tio, va com va, costa molt. La vida és un afer complicat, fem el que podem. Però és una experiència molt divertida, no? Bueno, més que és una cursa, aquest traçat que hi hagin unes escales així al mig i tot, té molt d'encant. Ha anat bé això? Sí. He intentat seguir una estona, però bueno, he vist molt ràpid. Jo soc molt lent, és que vaig molt rebentat. Jo que en Marcel m'ha guanyat. Sí, eh? Sí, tio. Això de tenir les cames... molta ràbia, aquest nano. ¿No donar la volta o no? Sí, queda Pensava que ja estava, queda 1 quilòmetre. Ja vam a 1 quilòmetre. No, bueno. Hem de baixar fins al carrer Manlleu. Ens ha enredat aquest home, Jo tinc 4 i mig, més de 4 i mig. Ah, doncs sí, m'he donat 5-1 o 5-0-1. Vale. Bueno, va baixar ara, això és Estàs baixar. gravant el meu patiment? Ara sí. Sí, És la meva 5K, la meva primera 5K. Sí? doncs si encara pots parlar, no estàs patint. Que no? No el coneixes, però. Per què? Per què? He vist la cursa de nens que hi havia unes retallades de centenars de metres, Nosaltres ens ho hem pensat, Nosaltres ens ho hem pensat.
Jo ara pensava que fèiem un parell de voltes i entràvem a la plaça, però veig que encara ens queda aquest tros, Aquí he pujat pel carrer de Gurb. Guapa, lo de pujar les escales. Hòstia, l'hem patit, L'hem Jo he donat la volta per darrere. No, l'hem fet sencera nosaltres, Home, la estava retallant i amb les cantonades. L'hem fet sencera sense parar. He vist la Meritxell. Sí, amb la Meritxell. Just ara he vist els meus pares. Jo no he vist a ningú, quasi. Al final, m'ha sortit a 5:23. Ara aquí, Merci, va. M'ha sortit a 5:23 al principi. No em podia moure gaire bé. I després... Estava mort, ja. Tenia la il·lusió de que poder. Nosaltres hem dit de baixar de 40, jo crec que ho tenim, Ho tenim, això, va. Portem 36, baixem segur, va. Sí. Sí. T'ho he de dir que de patir, va. Patir. Sí. D'això en saben, en aquesta casa. Ha dit que acabaria l'última, dic botifarra. Vols que et tiri aigua a la cara? M'has tirat a l'orella. Espero que no t'agafin otitis ara. Som molt delicades. No. La vida és un afer complicat. Ara trenquis i puges, o no? No. No estic bastant en forma per fer això. Agafa una. Sí, tots junts. A parir. Aquest home no baixa el ritme ni una criatura, Hòstia. Home, aquesta és... Va baixar més el ritme de la calor. La veritat. Perquè si calor bona, només que passi alguna cosa, ja se'n passa i a l'hora de l'estem cara molt propis. Va, mira! Va, arrenca! Vinga, ja! Va, que foto fuetades! Vamos, va! Ja està, això ja està! Vinga! Vinga! Va, Laura, la meva l'has de guanyar! Ja està a punt d'arribar, ja! Vinga, va, no baixem el ritme! Vinga! Molt bé! Vaig a buscar la companya. Ei, bones. Ara no... vale, que... Què
Què tal? Com t'ha anat? Explica'ns la teva experiència. 6:03, gairebé la Palmo. No, gairebé la Palmo no, però feia molta calor. I molts taps allà al portalet I i a la sortida. Quin cantó de les escales has agafat? El dels pobres. He agafat el de darrere. El dels flipats. Sí. He agafat el cantó del... Faré veure que m'està fotent, però en veritat aquesta parada m'està venint bé. Sí, mi mare... So, how was it? Oh, it was great. Super fun. Did you run? Yeah, we ran. We finished. Did you suffer? I think that everybody's suffering this A little race. bit, but it was